Aigües de Barcelona, en els seus 150 anys d'història, ha estat una empresa sempre vinculada a les grans transformacions de la ciutat i al seu entorn. Cap a la meitat del segle XIX, la ciutat es queda petita, es redacta el Pla Cerdà per fer front a l'expansió demogràfica més enllà de les muralles. El 19 de juny de 1867 es funda a Lieja, Bèlgica, la Compagnie des Eaux de Barcelone. El primer abastament d'aigua de la companyia prové de dos rius. El 1880, la xarxa és de 114 quilòmetres i té 2.500 abonats. El 1882 es constitueix la Societat General d'Aigües de Barcelona. La companyia col·labora en l'Exposició Universal del Parc de la Ciutadella amb la construcció d'una gran font. El 1891 s'inicia la construcció del clavegueram de Barcelona. Amb l'inici del nou segle es construeix la Torre de les Aigües del Tibidabo, el dipòsit més alt de la ciutat, que permetrà subministrar aigua a qualsevol cota. La construcció de les conduccions des de la nova central Cornellà fins als dipòsits d'Esplugues i Sant Pere Màrtir provoca l'obertura de la carretera de les aigües. El nombre d'abonats ja arriba als 20.000. Una epidèmia de tifus posa en qüestió la qualitat de l'aigua. La Societat General d'Aigües de Barcelona demostra que el problema no prové de la seva xarxa. L'any 1919, la companyia comença a cotitzar en borsa i estableix la seu corporativa al Passeig de Sant Joan. A principis dels anys 20 finalitza l'agregació de municipis a la ciutat de Barcelona amb l'annexió de Sarrià. Cap a la meitat d'aquesta dècada es constitueix l'Associació d'Empleats i Obrers. La Societat General d'Aigües de Barcelona té un paper importantíssim en l'exposició del 29. Proporciona els brolladors de la Font Màgica de Montjuïc i el 1.000.000 de metres cúbics d'aigua per fer-la funcionar. Durant la Guerra Civil, la companyia mantindrà el subministrament sota el nom de Aigües de Barcelona Empresa Col·lectivitzada. L'any 1942 es crea la filial Baños Populares de Barcelona per oferir dutxes, banys i piscines a preus assequibles. Els anys 40 estaran marcats per un període de sequera. L'any 1953 s'obté una nova concessió per captar l'aigua superficial del Llobregat i l'any 1955 es construeix la primera planta potabilitzadora de Catalunya a Sant Joan d'Espí. La immigració fa que la demanda d'aigua augmenti i per donar-hi resposta, l'any 1967 es posa en marxa la portada de l'aigua del riu Ter. L'any 1975 es constitueix el Grup Agbar per donar cobertura a la diversificació de la companyia. Un any després, s'implanta l'innovador sistema automatitzat de gestió de la xarxa de distribució. Durant la dècada dels 80, alhora que la companyia arriba al 1.000.000 d'abonats, assistim a fets històrics clau per al país. L'any 1992, Aigües de Barcelona col·labora en la preparació d'infraestructures per als Jocs Olímpics, duent a terme millores per garantir el servei durant l'esdeveniment. A l'antic edifici modernista de la central Cornellà, el 2004 s'obre al públic el Museu Agbar de les Aigües. L'any 2005 es trasllada la seu corporativa a la Torre Agbar, edifici que es convertirà en tret distintiu de l'Skyline de Barcelona. L'any 2008 es viu un nou episodi de sequera, durant el qual Aigües de Barcelona garanteix el subministrament en tot moment. El 2013, juntament amb l'àrea metropolitana de Barcelona, es constitueix la societat público-privada Aigües de Barcelona Empresa Metropolitana de Gestió del Cicle Integral de l'Aigua, que incorpora el sanejament. 2 anys després, la companyia es trasllada a la Ciutat de l'Aigua, al passeig de la Zona Franca de Barcelona. Però això ja no és història. Això és el present i el futur d'una empresa nascuda amb vocació de servei, que ha acompanyat el desenvolupament d'aquesta ciutat durant 150 anys amb el compromís de continuar fent-ho durant molts anys més. Aigües de Barcelona, 150 anys al servei de la ciutat.